L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa ha posat punt final a la temporada. No hi ha hagut sorpresa i el quadre de Dida Covacho no ha pogut forçar el tercer partit de les semifinals del play-off pel títol contra el Sabadell. El líder de la fase regular ha imposat aquest dijous la seva autoritat a l'àrea olímpica i ha guanyat el segon punt de l'eliminatòria per un clar 7-15. Tot i aquest marcador, els agarencs s'han mostrat competitius. El Sabadell sempre ha anat per davant amb un Fran Valera letal en atac i amb una defensa quasi inexpugnable, però no ha pogut agafar una clara distància en els dos primers quarts. Els gols de Ricard Alarcón, Adrià Delgado i Albert Sabadell, en un moment de relaxació visitant, han situat un esperançador 3-5 a les cans. El derbi vallesà ha començat a decantar-se del bàndol visitant en el tercer quart i més quan Alarcón ha estat expulsat. Tots dos equips han vist porteria amb facilitat i el Sabadell ha iniciat els darrers 8 minuts amb un avantatge de 3 gols, 7-10. Al Terrassa se li ha acabat la benzina i un parcial de 0-5 ha sentenciat. Al final l'únic que volíem era sortir amb bones sensacions, acabar bé una temporada que crec que és per emmarcar en el nostre cas, tant en Lliga com en la competició europea. Després els hem aguantat tot el que hem pogut, no? Hem intentat estar en partit, en moments fins i tot crec que ens podíem apropar una mica més, però després ells al final tenen molta més profunditat de banqueta que nosaltres, un equip que va en directes a intentar arrebatar, a treure-li aquest títol de Lliga al Barça Oreta, i nosaltres els hem aguantat fins on hem pogut. El Terrassa ja treballa en la propera temporada, mentre que el Sabadell buscarà trencar l'hegemonia del Barceloneta i treure-li el títol de Lliga.